secció d'ecologia marina. De fet, som una secció formada per un grup de recerca que es va formar fa relativament poc, fa menys d'un any, per tant som un grup molt jove, i està constituït per membres que proveníem de diferents grups de recerca. Tots nosaltres teníem en comú el medi en el qual treballem, que és el mar, i vam decidir agrupar-nos i formar aquest nou. Bé, els investigadors més o menys permanents som la Sònia, l'Emma, en Josep, l'Alba i jo. Després hi ha 4 becaris predoctorals, en Jorge, l'Alba, la Jana i en Raül, 2 postdocs, en Sebastián i en Toni, i un tècnic associat a projecte, que és l'Arnau. L'objectiu principal del grup, el nostre principal objectiu és contribuir al coneixement dels processos que determinen l'organització funcional, el funcionament dels ecosistemes costaners. Llavors això intentem fer-ho d'una manera transversal a diferents nivells, des del nivell molecular, nivell d'individu, població i finalment comunitat. El que ens interessa de manera especial, o sigui, els processos que ens interessen de forma especial o de forma més important, són els impactes que generen diferents activitats antropogèniques, entre les quals el canvi climàtic, les espècies invasores, la contaminació o la pesca. Bé, la idea de formar aquest grup marí és justament el d'integrar tots els coneixements que teníem fins al moment en una única línia de recerca, una gran línia de recerca, però això no és fàcil, i de moment la veritat és que ens mantenim en 2 línies bastant diferenciades. Però algun dia treballarem tots junts. Llavors, la primera línia és la que es basa en l'estudi de les comunitats bentòniques vegetals, que treballen aquestes comunitats bentòniques a diferents nivells. Un primer nivell és l'estudi genètic, que és imprescindible per a la identificació de les espècies, que moltes vegades són críptiques i que, per tant, si hem d'aplicar-hi més estudis i més anàlisis a sobre, és imprescindible saber exactament amb total seguretat quina espècie tenim al davant. A més dels estudis genètics, també tenim un altre grup de tècniques que són utilitzades per als estudis fisiològics. Aquests estudis fisiològics tant es fan en espècies autòctones com en espècies invasores. I in situ, o sigui en poblacions que estan en el mar, com també en condicions experimentals de laboratori. Llavors aquests estudis fisiològics què permeten? Permeten estimar l'impacte que té el canvi climàtic, les espècies invasores o la contaminació sobre aquestes espècies algades. A més d'aquests estudis, també aquesta línia analitza les comunitats, ja és un nivell superior, diguem, in situ. Aquests anàlisis de les comunitats permet, evidentment, altre cop veure l'impacte de les espècies invasores sobre la comunitat, també quines són les interaccions biològiques que es donen, no ja només d'alga a alga, per dir-ho així, sinó en el si de la comunitat i, per tant, també amb els peixos, i és on podem trobar aquesta línia d'unió entre les dues grans línies de recerca del grup de recerca. Perquè en el moment en què parlem de comunitats podem ajuntar el que són les algues amb els peixos, que és a el que ens dediquem l'altre grup. Tota aquesta recerca es dona dintre del marc de diferents projectes d'investigació, alguns a nivell concedits per al Ministeri, com és aquest sobre espècies invasores, d'altres europeus que tenen més la base en el que és la restauració o la conservació. I ja en quant a divulgació, aquí us he posat la pàgina web de Marine Forest, a la qual us convido a entrar, que és una manera d'explicar el que s'està fent en aquest moment per aquest grup d'investigadors. Això és la primera línia de recerca. La segona línia de recerca, en lloc d'estudiar les comunitats d'algues, ens centrem més en el que és l'estudi dels peixos i fem
fem dos estudis diferents en els mateixos individus. Per una banda estudiem el que és la reproducció, a partir de diferents tècniques histològiques, microscòpiques o d'anàlisi d'imatge podem determinar quin és el cicle anual de l'espècie, quina és la talla de maduració sexual, quina és la fecunditat, la quantitat i qualitat de la posta, i en aquests mateixos individus hi apliquem altres tècniques que ens permeten conèixer el que és l'estat de salut de l'individu. Què analitzem? Analitzem índexs morfomètrics, el que és el contingut lipídic, quantitat i qualitat de lípids, que són les reserves energètiques, i també en alguns casos la parasitació. Tot això què ens permet? Quan posem en comú el que tenim de reproducció en peixos i condiciona els mateixos peixos, podem saber quines relacions es donen entre l'estat de salut de l'animal i la seva capacitat reproductora, però a més, si ho extrapolem a el que és tot l'estoc, tota la població, ens permet conèixer quin és l'estat de salut, la condició en la que es troba aquell estoc i estimar el que és el potencial reproductiu d'aquell estoc. I per tant, podem tenir una idea de la seva capacitat de recuperació davant de diferents perturbacions o impactes. Com són, per exemple, quin és l'impacte de la pesca professional i recreativa, tant a petita escala com a gran escala. Això ho podem mirar tant en un nivell temporal, si nosaltres agafem els canvis en la condició i en el potencial reproductiu d'una població de peixos com ha variat els últims 10 anys, això ho podem associar pràcticament sempre a un increment de la pressió pesquera i podem veure quines interaccions es donen entre aquests factors. O també podem estudiar comparant individus que estan en zones protegides, com el Parc Natural del Cap de Creus, i zones properes. També ens interessa especialment l'impacte de factors ambientals, sobretot el canvi climàtic. Aquí, quan analitzem espècies, per exemple, termòfiles, com la barracuda o el tallahams, que estan augmentant la seva àrea de distribució, podem veure com aquesta ha anat canviant i podem entendre i preveure quina serà la distribució d'aquestes espècies si l'escalfament continua. I al revés, espècies d'aigua freda, com per exemple la sardina, aquestes espècies no poden escapar-se, si estiguessin a l'Atlàntic, pujarien a l'Atlàntic Nord per anar cap a zones més fredes. Aquí la zona més freda del Mediterrani és la nostra zona i si intenten anar cap al nord es troben amb el continent. S'han de quedar aquí perquè no saben que fent la volta aconseguirien escapar-se, per tant es queden aquí patint el que és l'escalfament del medi. Llavors, això és el que ens interessa i el que estem últimament. També els nostres coneixements o les dades que aportem poden ser utilitzades per la gestió pesquera. A part de les dades que aportem, últimament en Josep ha estat escollit membre d'una comissió europea, de la Comissió Europea en Pesqueries, que és el responsable d'analitzar, avaluar tot el que són dades científiques per tal de fer propostes concretes a la Comissió Europea, que és la que acaba posant tot el que és la política pesquera. I per últim, l'últim tema en el qual ens hem interessat és la relació entre el que és el consum dels peixos i la salut humana. I aquí, a part de normal, que són els articles científics, hem fet articles de divulgació, com aquest un CD per l'Agència Catalana, una web també que es diu Salut i Peix, en la qual expliquem el que són els beneficis i riscos de les principals espècies comercials que ens alimentem, i la direcció de la càtedra que s'acaba de crear anomenada Oceans i Salut Humana, entre l'UDG i l'Ajuntament de Reus. Crec que amb això més o menys he explicat, he resumit el que fem dintre del grup de recerca i ara us presento el doctor Enric Ballesteros i ara es pot aixecar i venir cap a mi. És biòleg marí, treballa al Centre d'Estudis Avançats de Blanes, és un gran especialista en les comunitats bentòniques vegetals, és que forma part de la campanya de Pristine Seas que hi ha a nivell mundial, llavors ell és el responsable de Bentos i és el tema que ara es desenvoluparà i que segur que us interessarà.
Aquest oceà que coneixien probablement els homes de Neandertal i que gairebé ha desaparegut i efectivament la gent que estem acostumats a treballar a la Mediterrània o a l'Atlàntic no ens podem fer una idea del que és. Llavors, no cal anar massa lluny per saber que els oceans, i els oceans vull dir a les costes europees, tenien una gran quantitat d'animals i tots grossos. Això és un pintor renaixentista, o sigui, feia 300 o 400 anys, i observeu no només el tipus d'animals, que veieu fins hi ha llúdrigues, hi ha foques, hi ha tot, sinó la mida dels llussos i la mida de les coses. O sigui, això és impensable, una peixateria, aneu a una peixateria avui en dia i veieu això, i diu, això què és? No t'han tret aquestes coses.
Però bé, això eren les peixateries de fa 300 anys, sense anar més lluny. Imagineu-vos de fa, segurament no hi havia peixateries, però del que es podia treure dels mars fa 5.000 anys abans que l'home, doncs l'homo sapiens, conquerís la Terra. I dius, bueno, sí, m'estàs parlant de fa 600 anys. Jo vaig néixer al 58, i al 58, a Florida, s'agafava això. Això són meros, són amfosos d'un parell d'espècies, i Tahara i Nassau, estriatus, i bé, doncs era de bona pesquera perquè la gent es feia aquesta fotografia, però bé, un lloc tan important com Florida, o tan popular i amb tanta turisme com Florida, fa 60 anys s'agafaven aquests peixots. Ara oblideu-vos, he estat a Florida recentment i no hi ha aquests peixos ja, a no ser que vagis amb alguna reserva marina i tens 4 peixos comptats. I això s'explica pel que els americans diuen fishing down, de Marine Footwear. Això, els americans són hàbils en treure així noms guais, fishing down. I això com ho tradueixes, no? És pescar cap avall la xarxa tròfica, és a dir, que abans pescàvem peixos grossos i com no hi ha peixos grossos anem pescant cada vegada els peixos més petitets. És a dir, que anem nosaltres els pescadors, o els homes, anem agafant peixos cada vegada més petitets. Llavors, en aquest cas, els mars normals serien aquests mars que tenim a l'esquerra de la diapositiva i ara potser no estem a la part, almenys a la Mediterrània, a la part més llunyana de la dreta, però estem a 4/5 parts d'aquesta part llunyana de la dreta. És a dir, que l'estructura, no només de la comunitat íctica, com veieu, sinó també del que hi ha en el bentos marí, en la majoria dels mars s'ha transformat ostensiblement. Això, que ho veieu en un mar tropical, també és vàlid pels mars europeus. Això seria l'Atlàntic, hi ha bacallans, hi ha els peixos, diguem, de l'Atlàntic Nord, diguem, Canadà, Estats Units, amb Londres, França, Espanya, i passa el mateix, és a dir, s'empobreix a la comunitat bentònica i s'empobreix tant en diversitat com en mida la comunitat pelàgica, amb l'aparició de les famoses meduses, que tots sabeu. I bé, la vida d'un és curta, però quan un té gairebé 60 anys no ho és tant. I això és el que ara ja fa, això és l'any 2000, o sigui que ja fa temps, això és aquest senyor, que ja és mort, era un pescador jubilat professional, i estant jubilat l'acompanyava a pescar per ajudar-lo a treure els palangres, i això és el que trèiem un dia de l'any 2000, un bon dia de l'any 2000, perquè va mereixer una foto davant de Tossa de Mar, que és on televisió. I aquest és el meu nebot, amb un mero, és just la talla mínima, que són 45 centímetres, agafat pels pèls, i això és el que es treia l'any 2000 davant de Tossa de Mar. Ara es treu molt menys, molt menys. I això és en el mateix lloc exacte, 100 metres, mig quilòmetres amunt i avall, el que treien l'any 1942 els 3 nanos, 3 nens de Lloret de Mar que pescaven entre la zona de Lloret de Mar i Tossa. I veieu, no només la mida dels peixos, mireu aquests enfosos, sinó que el que treiem aquí, galls, serrans i calets, aquí eren mussoles, bàsicament, taurons. Estem parlant de l'any 42, estem parlant ja d'una generació i mitja, o 2 generacions. És a dir, que aquesta generació dels oceans, que us he començat dient o imaginant amb l'home de Neandertal, després posat exemples amb les pintures aquestes renaixentistes, és amb la vida gairebé d'un home. Els meus pares vivien això. Llavors, un altre exemple. Vosaltres heu sentit parlar d'algun tauró blanc aquí a la Mediterrània? Tothom diu sí, no, diuen que n'hi ha. A Tossa, l'últim que es va veure aquí a Catalunya, es va agafar, va caure mort a la platja Marmenuda de Tossa, davant de casa meva, i era l'any 92. Però és que entre l'any 62 i el 72 van haver-hi 17 captures involuntàries de tauró blanc a la Badia de Pollença, a Mallorca. I la Badia de Pollença, a Mallorca, ara té aquest aspecte. Imagineu-vos si s'agafessin un tauró i mig a l'any
En aquest lloc, quins turistes hi hauria? Potser hi haurien turistes, però estaria ple, com quan aneu a Austràlia, que estan en totes les platges prohibit banyar-se, amb xarxes per tot arreu, perquè no sé si perquè no entrin els taurons o perquè no sortien els homes del lloc on es pot banyar, però, en fi, que l'oceà, tal com el coneixem, i la Mediterrània en especial, han canviat molt darrerament. Llavors, això va donar lloc, tornem amb els americans, amb aquest ganxo que tenen de treure paraules enganxoses, del shifting baselines. Jo m'he rebentat molt al cap pensant, i això com es pot traduir, no? Shifting baselines. Baseline seria com punts de referència o línia base, però això de línia base no fem servir nosaltres. I shifting és un canvi, però un canvi progressiu. És a dir, que seria com canvi progressiu del punt de referència, o una cosa així. Què vol dir això, exactament? Doncs que les coses que per una generació eren normals, ara són extraordinàries. I el que per ara és una pesca extraordinària, per entendre'ns, fa unes generacions era un desastre de pesca. És a dir, hem anat canviant la percepció de les coses en funció del que nosaltres, com a humans, hem viscut a la nostra joventut i, bàsicament, en el moment recent. Us posaré exemples d'aquests shifting baselines. Això dieu, la majoria dieu, ostres, quina platja paradisíaca. Bé, això és a Seychelles. A Seychelles hi ha les que diuen Inner Islands i les Outer Islands. Les illes internes és aquesta part de continent bàsicament submergit, que sabeu que quan la Índia va anar derivant de Sud-àfrica, van esparregar contra Àsia per fer l'Himalaya, el Karakorum, es va deixar un tros de continent, dos, un que va ser Madagascar i l'altre van ser les Seychelles. És a dir, les Seychelles són les úniques illes oceàniques amb plataforma continental i tenen amfibis, tenen rèptils, tenen una fauna absolutament continental a les seves illes. A part hi ha les Outer Islands, són les illes de fora, que són volcàniques, i són atolons, i són aquest tipus d'illes. Quan aneu a la Vic, a Mahé, a aquestes illes properes, a les Inner Islands, trobeu aquestes platges, que és com quan la gent diu anem a Seychelles, i com, que bé, van a aquestes illes. I quan tu arribes a aquesta platja, acostumat a Lloret al mes d'agost, dius, això és la Monta, això és Pristí, això és la Pera. Però, quan tu et tires a l'aigua, veus això. Aquesta és l'Emma. Però veus coralls, sí, no està mal, però veieu peixos grossos aquí. O sigui, serà molt bonic, però no és la natura verge, perquè clar, a la platja tampoc hi ha rinocerons en aquell lloc, no? En canvi anem a les Outer Islands. Aquí estem, a les Outer Islands, per exemple, són Farquhar, és Aldabra, són aquestes illes, Aldabra us deu sonar, potser perquè és les altres tortugues gegants que hi ha, a part de les de Galápagos, estan a Seychelles, i precisament l'únic nucli poblacional que és viable és Aldabra, i tens aquestes platges, allà hi havia una turista o dos, aquí no hi ha turistes, ni hi ha ningú, i quan vas a la platja i vols banyar, tens això. És a dir, amb aigua al genoll, què tens? Tauronets. Aquests taurons són, com a màxim potser fan 1 metro, però són les filles de taurons que estan pescant, caçant a un pam d'aigua. Imagineu-vos també, als turistes no els hi faria cap gràcia anar a una platja que trobessin això, perquè ningú entraria a l'aigua. O sigui, aquí a Catalunya veuen no aquests, no? Un, i tanquen la platja i surt als diaris i el van a capturar i no sé què passa. Bé, llavors això em porta a donar-vos 4 números. Ara, aquí us he anat introduint amb el cotarro, no? Però anem a veure 4 números, una mica de ciència, no? Això són dades de biomassa de peixos, tretes mitjançant transectes, que és com fem els biòlegs marins, tenim una línia, un transecte de 50 metres, amb sempre el mateix tipus d'hàbitat, i anem comptant la mida i el número d'individus de cada espècie. A partir d'aquí hi ha les relacions talla-pes, amb les quals podem calcular la biomassa d'un transecte de 50 metres per 2,5 per un cantó, 2,5 per un altre, són 250 metres quadrats, i d'aquí pots extrapolar a quilos per metre quadrat, o coordenades per hectàrea, o que vulguis.
I això és el sistema clàssic que fem servir els ecòlegs de peixos per avaluar la biomassa de peixos amb esculls de corall, a la Mediterrània, on faci falta. Doncs bé, aquí tenim els llocs de Seychelles, estem sempre dintre de Seychelles, amb aquestes Inner Islands i Outer Islands. A les zones sense cap mena de protecció, o sigui, a la platja que hi havia aquella noia, aquell home, banyant-se o prenent el sol. Les zones de les Inner Islands que estan protegides, que són el que diem MPAs, Marine Protected Areas. Però aquestes zones protegides són com aquí. Què és una zona protegida? Es pot pescar, es pot fer immersió, es pot fer la pera. Només hi ha algunes d'aquestes MPAs on és no take, és a dir, que no pots pescar. I veieu que aquí sí, hi ha algunes que tenen una mica més de biomassa. En canvi, vas a les que anomenem Outer Islands, que no hi arriba ningú, no són àrees marines protegides, no són no take, però no hi arriba ningú, és a dir, que de fet són més no take que les no takes, és a dir, no hi ha cap mena d'impacte humà, i veieu la biomassa de peixos. Però no només la biomassa canvia, sinó que els diferents colors ens estan indicant els diferents grans grups funcionals d'aquests peixos. I com podeu veure, el que domina amb abundància és els taurons, és a dir, els large predators, això són grans taurons, grans medus i grans caràngids, tipus sèrbia, tonyina, etc., en aquests, diguem, llocs allunyats, llocs pristins, llocs sense humans. Els noms aquests són de les 5 diferents illes que hem estudiat. Un altre exemple. On és això de Múnich? Això és Rapa Iti. No és la illa de Rapa, que és Easter Island. Quan jo dic Rapa, no és Easter Island, no és l'illa de Pasqua. És Rapa Iti. Rapa Iti és la illa situada més al sud de Polinèsia. I quan dic més al sud vol dir mogollon més al sud. Aquí hi arriba un barco cada 3 mesos de càrrega, que és amb l'únic que tu pots sortir o entrar en aquesta illa, o amb el teu valer. Llavors, doncs, si tens un nano que va al dentista, doncs va al dentista però torna al cap de 3 mesos. I si vols una tele l'has d'encarregar almenys amb 3 mesos d'antelació. És a dir, és una illa remota. Penseu que això està enmig del Pacífic, el continent que té més a prop és l'Antàrtida i és tropical. O sigui, això es fa una mica tenir una idea de lo remot que és aquell lloc. Doncs bé, aquí no és un país, pertany a la Polinèsia francesa, és a dir, són de nacionalitat francesa, tenen passaport francès, i a un dia de barco, cap al sud encara, més cap a l'Antàrtida, això de més cap a l'Antàrtida és un dir, però cap al sud, hi ha aquests illots, hi ha 4 penyascos allà, oblidats de la mà de Déu, que no hi viu ningú, i això són les illes Marotí, que són les illes polinèsiques més australs del món. Bé, la gent de Rapa Iti, que tot plegat deuen ser unes 1.000 persones, quan nosaltres vam arribar amb el nostre barco, vam fer una festa, tota la illa era convidada, o sigui que vam tota la illa i nosaltres que havíem en una sala que fa de plou molt allà, fa de camp d'esports, fa una mica de tot. Munten allà un futbol sala, munten un bàsquet i vam muntar les taules i vam menjar tots. Llavors, com aquesta illa és tan petita, ja de centenars d'anys van veure que el recurs proteínic se'ls acabava. I van decidir, els mateixos de l'illa, fa centenars d'anys, establir unes reserves marines que es diuen Rahui. Això ho han posat Rahui, que és el nom que donen ells a les reserves marines. Llavors hi ha mitja illa on està prohibida la pesca, llevat de 2 dies de l'any, que és com el canvi d'hivern-estiu i l'estiu-hivern, perquè hi ha 2 estacions, la que plou i la que plou menys, per exemple plou, i fan una festa, van a pescar dintre de la reserva, menja tothom, acumulen peix i la resta de l'any es té intocat. Mentre que a la zona oberta, que és aquest open, tu pots anar pescant el dia a dia. Llavors nosaltres vam fer comptatges de peixos a tots aquests llocs. I també vull que veieu la gran diferència que hi ha amb l'abundància de grans predadors, bàsicament taurons i caràngids, a Marotí,
respecte als altres llocs. En poques paraules, els taurons estan allà on no hi ha l'home. I per què? No perquè els hi fem por, perquè els hem pescat. O sigui, l'home arriba a un lloc i si tu vas a un lloc d'aquests, tu tires un esquer qualsevol i ja tens un tauró. Tu vas a pescar lutjànids, que són uns peixos com el dentuquí, tires la canya, pica el lutjànid, no el puges. Puges al cap del lutjànid perquè estava menjant el tauró. És a dir que els taurons són sempre els primers peixos en caure. Com sabeu que són, la majoria són ovivípars, és a dir que tenen cries, que tenen una baixa taxa de reproducció, etc., et ventiles tota la població de taurons. També fixeu-vos com en el recull el que abunda més és els herbívors, amb les conseqüències que ja explicarem de canvis amb el sistema, perquè la situació normal és la de marotiri, o sigui, els oceans eren marotiris abans, d'acord? No eren llocs pescats com la Mediterrània. I això és una reflexió a fer a tots els ecòlegs ecosistèmics marins que estem estudiant uns oceans que no eren, ni han estat mai, han estat ara, però que no és la norma. Els oceans no funcionen així. Nosaltres, els ecòlegs ecosistèmics, estem estudiant els oceans tal i com han canviat a causa dels homes. Bé, de fet, això se'n va disparar la càmera, el tirar-me a l'aigua i agafes això. O sigui, jo sempre he dit a la gent de l'equip que som que la millor manera de saber si estàs en un lloc pristí és tu arribes amb la barca, atures la barca, al cap de menys de 3 minuts ja tens taurons, saps allò de les pel·lícules que tens taurons donant voltes a la barca, això és el millor indicador. Si no et venen els taurons, vol dir que no estàs en un lloc pristí. Bé, llavors em podeu dir, bueno, sí, però aquestes dades que ens has ensenyat, això, clar, és, no sé, a Seychelles, és a Rapa, bueno, aquí tenim dades, perquè ja el biòleg pesquer, després us presentaré una mica, faré 4 cèntims quan entrem, perquè ara encara no hem parlat de Pristin 6, quan us presenti Pristin 6 us diré més o menys qui som. I ja el cap científic de Pristin 6 és un biòleg, probablement és la persona que ha fet més comptatges de peixos, sens dubte al Pacífic, probablement al món, comptatges de peixos i insectes. I ell té dades de tot el món. I aquí us hem ensenyat, ens ensenyem només dades de llocs tropicals, que són les comparables, perquè si anem a altres llocs hi ha diferències funcionals en els ecosistemes que fan que no sigui comparable. I aquí tenim, dividit ja només amb preses i predadors grans, la biomassa de peixos en llocs de tot el món, sempre tropicals, però Atlàntic, Pacífic, Índic. Amb estrelleta són els llocs visitats per Pristin 6, que són llocs que nosaltres, sense saber-ho, hem identificat com a remots. Fixeu-vos, doncs, que llocs com Seychelles, com les Inner Islands de Seychelles, Hawaii, Guam, Filipines, Puerto Rico, Sant John's, etc., la biomassa de peixos, és baixíssima comparada amb els llocs remots. Però és que la biomassa de predadors, ja, fa riure, o sigui, és que no n'hi ha. No n'hi ha depredadors, o sigui, estem en un món sense els grans depredadors. I això, com sabeu, per l'efecte del control top-down, això té unes, repercussions enormes a nivell del funcionament dels ecosistemes. I torno a dir, això ens està indicant que nosaltres estem estudiant uns ecosistemes on el control top-down moltes vegades està super disminuït. Bé, aquí, aquesta no la volia posar perquè volia posar, que no l'he trobat, les Northern Line Islands Marine Reserve, i això són les Southerns. Segur que ningú ha sentit parlar de les Line Islands, jo tampoc n'havia sentit parlar fins que vaig entrar a Pristin 6. Ningú sap on són les Line Islands. Bé, les Line Islands són unes illes que hi ha, perquè us feu una idea,
hi ha Hawaii, si ho coneixeu, i sabeu que les illes estan ordenades així, no? Cap amunt, les més grans estan aquí, que són les més antigues, i els volcans, la falla volcànica, va cap amunt. Doncs aquesta és una altra falla d'aquestes volcànica que va des de 1.000 quilòmetres al sud de Hawaii, tira cap a la Polinèsia en sentit sud. Llavors hi ha petites illes i com estan en una línia es diuen Line Island, perquè estan... Tu vas en una direcció i les has trobat totes. Et separes una mica i no les trobes. Són molt més petites que Hawaii, són minúscules. I allà hi ha un gradient fantàstic entre illes amb la capital, que és el país és Kiribati, la capital és Kiribati. Segur que tampoc no havíeu sentit parlar mai d'aquest país, jo fins que ho vaig saber tampoc. I en aquest país hi ha la capital, que hi ha unes 6.000 persones, una altra illa amb 500 persones, una altra amb 10, i llavors hi ha Palmira, que és americana, encara que està a la reserva de Caguet, i hi ha una base americana, i després Christmas Island, que no hi viu ningú. Llavors això és Christmas, tu tires a l'aigua i veus això. Veieu peixets de colors? No. Aquí tots els peixets més grans o més petits que això estan amagats sota les pedres. I el que veus són taurons. Això està, com us dic, quan tu tires a l'aigua et venen tots. O sigui, això és una foto que no està trucada, però està trucada, perquè atreus els taurons. Aquests taurons estan acostumats a sentir res, veuen un barco i veuen què cau aquí, i llavors la troben després, es reparteixen. Però l'impacte és aquest. Llavors, el protoequip de Pristine Seas va fer un estudi amb aquestes Northern Line Islands on va posar de manifest què és el que passava en aquests llocs. Podem comparar entre Kiritimati, que té 6.000 persones, amb Christmas, que no té ningú, vam poder veure amb un mateix, diguem, lloc biogeogràficament idèntic, amb el mateix tipus d'hàbitat, etc., quins són els canvis. I el particular és que tu, a les illes allunyades, sense ningú, tens el tipus de comunitat de dalt. Grans depredadors, ple de corall. Així que van augmentant els pescadors a la illa de 10 persones, ja els taurons n'hi ha, però són escassos, i dominen el Lucianus bohar, que és aquest gran lutjànic gros, amb molt mala llet, superdepredador també, però que si hi ha els taurons no n'hi ha tant. Després a les illes hi ha amb Taumeran, que són unes 300 persones, ja dominant els herbívors, i quan ja te'n vas a Kiritimati amb 6.000 persones, doncs ja tens moltes algues, pocs herbívors, amb tots els problemes que hi ha en aquest tipus d'ecosistemes. I no només és els peixos que canvien, sinó també hi ha un canvi des de dominància de coralls a abundància d'algues. La qual cosa ens fa pensar en un canvi intrínsec en el funcionament de l'ecosistema. Però és que si hi ha, aquí el treball aquest té el mèrit que venien microbiòlegs, venien gent que estudiava els virus, van estudiar tota la xarxa tròfica. Kidman, que és Christmas, seria el lloc sense ningú, i Kiritimati és la illa amb gent. Doncs bé, hi ha una disminució de la cobertura conjunta de corall amb algues calcàries, que són els edificadors de l'escull de corall. Un escull de corall amb molta calcària i molt corall és un escull amb molta salut, i per contra altres organismes com les bactèries, els virus o el tarf i les macroalgues augmenten. Augmenten des de lloc molt ben conservat a lloc, no diria degradat, perquè tampoc és degradat, però hi ha canvis. És a dir, que aquí per primera vegada estudiant molts compartiments de l'ecosistema es posava de manifest que hi havia canvis enormes amb l'estructura i el funcionament de l'ecosistema. Encara que no hi hem fet estudis funcionals, però amb la dominància d'aquests grups era inferible que aquest ecosistema funcionés de forma diferent. Bé, i aquí és on entra el projecte de Pristine Seas. Permeteu que... Pristine Seas és el fill d'un gironí. Un gironí que es diu Enric Sala. Enric Sala va néixer a Girona, aquí al carrer Meligraí,
I doncs bé, va fer la tesi amb en Miquel Zavala a la Universitat de Barcelona i amb en Xafasó Buduresc a Marsella. Se'n va anar a fer a les Amèriques, a Scripps Institution of Sonography, amb Paul Dayton i Jeremy Jackson. Va estudiar aquí. Però la tesi la va fer a... Vale, va estudiar aquí, va estudiar aquí. És estudiat d'aquesta universitat. Ramon, tranquil? No els volia treure mèrits, No els volia treure mèrits. Bé, i després d'estar 10 anys a Scripps, aprenent amb els que de veritat en saben, va venir, per despiste, penso jo, 3 mesos de treballar amb mi Blanes i li van oferir feina a National Geographic. Llavors, a National Geographic ell els va proposar, com ja havia fet aquest treball que us acabo d'esmentar, aquí de les Line Islands, va dir, escolta'm, jo tinc la impressió, primer, que aquests ecosistemes remots funcionen molt diferent del que estan estudiant tots els ecòlegs marins del món. I jo, per tant, penso que això ho vam trobar a la Southern Line Island, no ho vam publicar ni a Nature ni a Science, perquè vam dir, això és un exemple, vostè ho ha de fer amb moltes, llavors ens ho creurem. I per això ho vam publicar a PLOS ONE. I va dir, bueno, el meu interès científic és fer això a diversos llocs i comprovar que això no és una invenció, sinó que això és veritat, però també com a conservacionista que és, el que vull fer és protegir aquests darrers llocs verges del planeta. Perquè com això no retorna i aquests llocs, per la meva percepció, són únics i cada vegada n'hi ha menys, anem a preservar el que hi hagi, per almenys tenir un model de com funcionaven els oceans abans. I, per tant, el projecte Pristine Seas va néixer amb aquest objectiu d'anar a protegir. I per què anar a protegir i no a estudiar? Perquè, senyors, en aquest món, si tu vas a milionaris a demanar-los quartos, dona molts més quartos si dius que anem a protegir alguna cosa, anem a protegir els taurons, les balenes o les tortugues, que si anem a estudiar si la piràmide tròfica és invertida o no. Això no ho entén ningú. Llavors, la raó és doble, doncs és anar a protegir, però també per estudiar. Primer era 50-50, ara és anar a protegir. Descaradament, i l'estudi va quedar relegat perquè veu que això s'està matxegant molt i van a tota castanya intentant protegir. Llavors, això és un mapa dels llocs costaners, o sigui, l'EEC, la zona econòmica de cada país, amb colors vermells els més impactats i els colors verds menys impactats. No hi ha res, em sembla, que us sorprengui, no? O sigui, les zones vermelles són on tots pensem que han d'estar i les zones verdes estan a les illes allunyades del Pacífic i algunes de l'Índic i algunes de l'Atlàntic del Sud i a l'Àrtic i l'Antàrtida, normal. Llavors un pot dir, però això estaran en països que vés a saber tu el país aquest, si té calés, si no té calés, si pot fer reserves marines. Què carai? O sigui, aquests territoris verges pertanyen a països potentíssims. O sigui, la major part a Estats Units, Rússia és el segon, els britànics el tercer, Canadà el quart, Austràlia el cinquè, Kiribati, que és això que us deia, que és l'únic país així que està al mig de l'oceà i com estan amb les Line Islands, ocupen una zona econòmica exclusiva gegant, però és l'únic. Xile, Dinamarca, Noruega i Nova Zelanda. Diu, algú s'apunta en aquest club de països? Jo vull estar-hi, Catalunya podríem estar aquí dintre, no? Però bé, llavors com actua això de Pristine Seas? Pristine Seas va néixer com una cosa d'un grup d'amics, amb l'Enric em va trucar a mi, que hauries de venir aquí, hauríem de fer alguna cosa, i comences com un grup d'amics. Llavors, això va anar creixent, quan una persona va amb el logo de National Geographic a demanar qual és, tothom vol invertir allà, encara que sigui llançar els diners, però que una empresa, una fundació personal que et posin amb el logo de National Geographic i surtis de National Geographic gratis, interessa, i això va anar creixent i ara podeu posar-vos a la pàgina de Pristine Seas, poseu Pristine Seas, és www.pristineseas.org, Pristine Seas a Google i surt la primera i podeu baixar allà i veure la gent, tots els projectes, els llocs protegits, etc.
i podeu entrar allà i xafarrar-nos una mica si voleu, però ara tenim gent que fa màrqueting, gent que fa política, gent que són advocats, són gent que possibilita coses, o sigui, als Estats Units hi ha gent que fa de tot, però ho fa bé, i les coses surten. Llavors, el primer que fa Pristin 6 és anem a detectar llocs remots. Això és tan fàcil com amb una cervesa o un gin tònic si belemma, doncs ens posem allà, ens posem en un mapa i vas a detectar aquests llocs més allunyats, no? És broma, això del gin tònic. És que abans de l'orinar ho hem parlat, però bé. Llavors, el primer que fem, un cop identificats aquests llocs, és obtenir dades biològiques i de pressions pesqueres, d'habitatge, etc., d'aquestes àrees i si hi ha alguna protecció real existent ja. O sigui, una petita idea d'això, ara amb internet és la mar de fàcil. Llavors, un cop sembla que la zona és interessant, la zona té poques pressions o cap i pertany a aquest país, sabeu que qualsevol roca emergida en l'oceà té un país, és propietat d'algú, excepte de l'Antàrtida, que és propietat de tothom, o de no sé qui, o de 4, tots els altres és d'algú. I llavors es va, National Geographic està basat a Washington, l'Enric i els polítics que té contractats van a veure els ambaixadors dels respectius països i diuen, escolta, ens interessa tenir una xerrada amb el president d'aquest país, o amb el monarca, qui sigui. Van allà, xerren i si hi ha un interès de protecció, se li planteja al país que tenim interès, Pristin 6, en fer una expedició allà. Llavors, això ja tal, llavors si hi ha la intenció de fer una expedició, hi ha un equip que s'organitza la logística, és a dir, de trobar un barco, anem amb tot de... Ja veureu els juguetets que tenim, que són molts juguetets, s'han de portar tots aquests juguetets amb el país, s'ha de buscar diners extras per finançar l'expedició, etc. Llavors comença l'expedició. Pristin 6, l'equip de Pristin 6, explora aquest lloc. Això es fa mitjançant l'expedició. I ja sortint de l'expedició, nosaltres sortim. Al cap d'una setmana tenim un informe científic que es dona al govern i un petit vídeo, que us en posaré algun, de 2-3 minuts de duració, semblant al que heu vist al principi, ja per anar fent boca. I per, habitualment, se'ls presenta a la gent que viu en aquestes illes remotes abans d'anar als països. Es presenten allà, es discuteix i tal. Amb un dinerillo que evidentment paga Pristin 6 i se'ls fa una festeta, se'ls ensenya això i sempre intentem sortir una carta de tot el... Per exemple, a Pitcairn són 60 habitants, o sigui, és bastant fàcil que si els dones de menjar bé i els emborratxos una mica, tinguin tots, que sí. Estic fent broma, suposo que enteneu quan faig broma i quan faig com sempre. Que això és aquest Scientific Report i aquesta Media Stories en short video. A partir d'aquí, i amb aquesta voler dels habitants d'aquestes illes, el Scientific Report i la petita història, les fotos i tot, es va en els presidents, en els ambaixadors, en els ministres de medi ambient, amb els militars i les illes militars, i se'ls ensenya tot això. De tal forma que aquests líders dels països s'inspiren, es convencen que allò que ells creien que podia ser una reserva, doncs allà hi ha un estudi avalat per National Geographic, perquè l'Enric hi ha científics allà, però si no, també colaria, no és perquè siguem científics, és perquè és National Geographic. Doncs en queden convençuts i hi ha una premiere, allò gairebé amb alfombra roja, com a Hollywood, on a Londres, a Nova York, o a Washington, a Kiribati, o a Austràlia no ho hem fet mai cap, però a Polinèsia, a Tahiti, doncs es fa una premiere amb tothom trajat i es fa un passe de pel·lícules que no us puc ensenyar aquí perquè duren cada pel·lícula uns 45 minuts. Són pel·lícules d'aquestes molt boniques de National Geographic. I al final aquests líders dels països creen
per una ordre ministerial, una llei, el que sigui, una reserva marina. A partir d'aquí, Pristin 6 ja es desconnecta d'això, tot i que en algunes vegades ha fet treball per crear aquesta reserva, per implementar aquesta reserva, i també dintre dels donadors que té Pristin 6 se'ls ha convençut que donin uns primers diners, per exemple a Critimati, la Wade Foundation va donar $6 milions per comprar un barco per poder patrullar la reserva, per uns mínims, per posar en marxa aquesta reserva. Evidentment, si és als Estats Units o si és les Illes Britàniques, no se'ls dona cap diners, nois, ja us espavilareu. Bé, llavors, ara us explicaré més o menys com es fan aquests estudis. Aquests estudis es fan amb ventos entre 0 i 50 metres, bàsicament en transectes. Això és tan fàcil com una línia de 50 metres marcada en cada centímetre i per un contacte o per aquests contactes de peixos que us deia, caracteritzem tant la fauna ictiològica com la fauna d'invertebrats. Aquí hi ha l'Alan Finlander, que és el cap de l'expedició, comptant, en aquest cas això és Cosmoledo, comptant aquests meros tan grossos, i aquest soc jo ja mirant la part del ventos. Moltes vegades l'Alan no té problemes per identificar els peixos, perquè hi ha moltes guies, hi ha molta informació, però jo moltes vegades tinc feina extra perquè tinc que recollir mostres per després identificar-les, tot i que bàsicament fem servir només els organismes identificats a nivell d'espècie, els organismes més abundants, perquè l'altre es fa tot a nivell de grups funcionals. A part també, en moltes expedicions tenim la possibilitat d'anar amb submarins. Aquest submarí pertany a una empresa de Costa Rica, hem fet des de les illes de Desventuradas i Juan Fernández fins a Revillagigedos, i hem cobert tot el Pacífic més proper al continent americà, i tenen aquest submarí en el qual, això és una meravella, baixes fins a 400 metres de fondària i pots fer el mateix que fas amb botelles, però sense fer descompressió i sense mullar-te. Tenen sistemes per agafar coses, amb vídeo, amb pastatxetes de vídeo, amb posicionament per dalt, parles amb la gent de dalt, menges xocolatines, en fi, fas una feina bastant còmoda. I després també tenim, en els llocs que no hi podem baixar, tenim càmeres remotes. En aquest cas això és un exemple de les drop cams, que són càmeres per llançar, i no per llançar perquè no les retrobem, sinó perquè es llancen. Aquesta ha anat a la fossa de les Marianes i ha tornat a posar. Es programen i pugen, baixen, les pots programar pel vídeo, llavors identifiques els peixos, els crustacis que passen per allà, etc. I totes són amb escape, són BRAVs, i aquests BRAVs, que són Baited Remote Underwater Devices, no sé què, en fem de pelàgiques, és a dir, que les estem penjant a 10 metres per veure taurons, tonyines, peixos espasa, tota aquesta fauna que fem inventaris de peixos normals no traiem. Bènfic, moltes vegades, si els taurons estan ja bastants homes, tu no veus taurons quan fas els comptatges, però amb els BRAVs trobes la tira de taurons. O sigui, els taurons, nosaltres tenim por dels taurons, però els taurons tenen molt més por dels homes que nosaltres d'ells. O sigui, els taurons, a no ser que no hagin vist mai un home i marxen corrents, amb l'expressió del pla. I llavors les drop cams, que és aquesta que us he ensenyat, que van a baix de tot l'oceà. Amb això, nosaltres a cada expedició almenys fem un paper, que es publica habitualment en revistes open access, perquè aquesta és la filosofia de l'Enric, de donar a disposició total a tothom tota la informació, i per això la principal revista on es publica és PLOS ONE, i també perquè trobem que és bastant fàcil publicar coses d'aquestes. Almenys no hi ha revisors impertinents que diuen que això no és interessant i passa directament a referees. Després hi ha, evidentment, clar, penseu que el magazín de National Geographic és, amb molta diferència, la revista més venuda al món. Em sembla que la segona és Time, i em sembla que el tiratge de National Geographic Magazine és 2 vegades Time. O sigui que publicar alguna National Geographic Magazine té una tirada, em sembla que és gairebé 400 milions de lectors potencials, que és moltíssim.
Llavors també sabeu que hi ha el National Geographic Channel, el National Geographic Wild, que té tota una panòplia de maneres de fer llibres, fer coses, tot això, social media, etc. Tot això repercuteix moltíssim, hi ha Instagram, Facebook, jo tot això no ho faig servir, us ho dic, però no ho he fet servir mai. Però sé que hi és, no? Bé, i no s'acaba aquí, perquè si tu fas aquest estudi científic, publiques els teus articles amb aquests de revistes, Open Access i tot això, i ho poses a Instagram i tens molts likes, amb això, algú ha convençut així que els catalans hem de ser independents? No, doncs menys convencereu que han de protegir els polítics d'algun lloc, que han de protegir un lloc. Llavors, què es fa? Doncs es donen caramelos als polítics, als que tenen capacitat de decisió. Per exemple, a les Northern Islands, on heu vist abans aquell estudi que us ensenyava, a les Northern Islands algunes pertanyen, com Kingman, Christmas i Palmyra, pertanyen al govern americà, és a dir, que el govern americà pot declarar zona protegida. I llavors el president Bush va fer una àrea protegida de 225.000 km² i l'Obama, al setembre del 2014, ho va ampliar a 1 milió de km². I això com es fa per convèncer? Doncs es fa donant a l'Obama un vídeo com ara aquest. We are an ocean nation. The U.S. Pacific Remote Islands Marine National Monument is one of the most pristine areas in the ocean. The monument protects virgin coral reefs and all the life around them. The proposal to expand this monument will create the largest protected area in the world. Large predatory fish like tuna, swordfish, and oceanic white-tip sharks can still be found here, along with hundreds of other fish species. Millions of seabirds of nearly 20 species depended on small fish here for their survival. 5 species of protected sea turtles migrate and breed here, including the leatherback turtle, endangered and heading toward extinction, and the Methuselah of the deep, corals up to 5,000 years old thrive on undersea mountains in these waters. These waters hold an intact ocean ecosystem, from the surface to the darkest depths. An example of what the ocean used to be that deserves protection. Bé, aquest encara és l'àrea marina protegida discontínua més gran del món. Llavors això ens ha afavorit, això de vas als Estats Units i fan l'àrea marina protegida més gran del món discontínua. Llavors te'n vas a Anglaterra i dius, escolta'm, l'Obama acaba de fer això, vosaltres hauríeu de fer alguna cosa amb Pitcairn. Pitcairn són unes illes que estan habitades pels famosos descendents de la Bounty. Sabeu el motí de la Bounty, que s'ha fet diverses pel·lícules? Doncs encara estan allà, i són unes 60 persones. I hi ha 4 illes que estan molt separades unes de les altres i alguna, com Duci, per mi és el millor lloc del planeta. I per què és el millor lloc del planeta? Doncs per això. Si hi ha un recobriment del corall pràcticament del 100%, o sigui, marit, de veritat, era del 98,5%, això és el 100% pràctic perquè és l'atzar que un punt et caigui sobre un tros de corall mort o sobre la pedreta o sobre un cargol. I una visibilitat de 75 metres, el disc de Secchi té 75 metres, imagineu-vos un lloc amb un disc de Secchi de 75 metres, i el poblament de depredadors no és menys espectacular. És el paradís per una persona que li agrada l'aigua, aigua a 28 graus, tot ple de corall i tot ple de peixets. I aquí s'havia de convèncer el Parlament britànic. I llavors, doncs, bé,
no sé si abans o després de convèncer-lo o per ajudar a convèncer els que no volien, doncs van fer això. Són diferents aproximacions a aconseguir el mateix objectiu, que és protegir. És com una causa, com una... Coses curtetes que n'importa aquí, és capaç d'empassar-s'ho i no avorrir-se. Llavors això, bé, són coses que nosaltres hem anat al darrere. Quan dic nosaltres, jo no, però vull dir la gent de Pristin 6. Hi ha països diferents, com Palau. Palau va ser ells els que van dir, veniu aquí que nosaltres volem protegir la nostra zona marina. I per què van voler protegir la seva zona marina? Doncs perquè els xinos i els japonesos els donaven $2 milions americans a l'any per pescar les seves aigües. I l'Enric els va convèncer que augmentant €1 o $1 per cada immersió que fessin la gent que venia d'allà podien igualar aquests 2 milions i no permetre que ningú trepitgés les seves aigües. Llavors han declarat tota la zona econòmica exclusiva de Palau. Palau és un país de la Micronèsia, per si no esteu situats, entre Guam i Filipines. Llevat de les zones blaves, fortes, és la zona on la gent del país, no els turistes, la gent del país pot pescar amb mètodes tradicionals per consum propi o dels turistes del país. L'àrea restant, que és la resta de la zona econòmica exclusiva, això penseu que són 200 milles, o sigui, és molts quilòmetres quadrats. Està fora de tota pesca, no pot pescar ningú. L'altre problema és com es vigila això, que això ja són altres problemes, però actualment Palau va declarar aquesta zona marina protegida d'aquesta manera. Bé, llavors direu, i Rússia? Com ho fem per anar a Rússia? Doncs bé, l'Enric, no sé si Ramon tu el vas tenir d'estudiant? L'Enric Sala. Sí, doncs bé, l'estudiant era una mica tímid, però té una capacitat de convèncer la gent i de fer-se amic de tothom, que és allò que dèiem que treu un 3 i tu li poses un 5, perquè et convenç que l'examen ha anat bé, gairebé. I com pots fer per anar a Rússia i convèncer el Putin perquè et faci una reserva marina? L'única manera és fent-se amic del ministre de guerra del Putin. És així, ho va aconseguir, es va fer amic del ministre de guerra del Putin, que per casualitat és el president de la Russian Geographic Society. O sigui que primer va saber que era el Dalloses i va donar compte que era el militar al mando de tot el Dalloses i va aconseguir això. I llavors, aquest és el petit vídeo, hi ha una pel·lícula gairebé d'una hora amb això, però aquest és el petit vídeo que va fer National Geographic per ensenyar-li a Putin amb el ministre de Defensa per convèncer-lo que tenia que declarar Franz Josef Land com a àrea protegida, que ja ho ha fet. Franz Josef Land és
un arxipèlag que està més amunt de les Svalbard i és a la part més al nord de tot Euràsia. O sigui, només més al nord només hi ha fins ara s'han fet 23 expedicions, em salto alguna perquè ja estic quasi arribant a una hora. Tenia la de Cabo de Hornos, que és l'última que hem fet, que si voleu la puc passar al final, que és molt maca i és diferent, és d'aquells i això. Però fins ara, clar, Pristine 6 no ha creat cap reserva marina, perquè nosaltres no hem creat res. El que passa és que hem convençut els governs, moltes vegades des de zero, a que facin reserves marines. I en total s'ha aconseguit, juntament moltes vegades amb altres organitzacions, que no és només Pristine 6, sinó per exemple amb la Pew Foundation hem col·laborat amb un Perio 3, amb Oceana amb 3 o 4, amb altres organismes, nosaltres som els que fem l'expedició, convidem els de Pew, els d'Oceana i fem la pel·lícula, etc. Doncs fer aquestes 17 marine resorts, que són aquestes que hi ha aquí, que no us les llegiré, i en tenim altres en cartera que ja han fet expedicions, però que, algunes pensem que no serà possible, com a Moçambic, que no pensem que podrem reeixir perquè el govern és molt corrupte, no hi ha diners, Moçambic és un desastre, però pensem que tots els altres podrem reeixir amb fer una gran reserva marina protegida, i això, repeteixo, són més de 5 milions de quilòmetres quadrats. 5 milions de quilòmetres quadrats és un disbarat, és un autèntic disbarat. Mai ningú, cap organització del món havia aconseguit, o sigui, en 10 anys que fa que Pristine 6 funciona, hem augmentat amb un 90% la protecció dels oceans a nivell mundial. Això és una mica el mapa dels llocs que hem estat. Algunes d'aquestes zones que encara estan en blau ja són en verd, com Cape Horn ara es va declarar aquí, a Cabo de Hornos, a la part xilena ja ho és, ara tornem al febrer a la part argentina per veure si podem fer un parc internacional. També han declarat zona marina protegida un atoló a vora de Niue. Niue és un país també de 600 persones, absolutament sobirà. I després també a Juan Fernández també hem aconseguit fer una altra reserva marina. Això és de fa una setmana i encara no hem posat amb update, una mica més, va ser la reunió de Malta, que va ser el mes d'octubre. I bé, això és tot el que us volia dir. És
un assaig jo penso que únic, de com fer protecció dels oceans amb una mica de ciència. Primer havia de ser 50-50, ara és protecció bàsicament amb una mica de ciència, o sigui, almenys es fan unes mesures bàsiques, es publica algun treball científic, es fa un report científic i tot això està finançat no per National Geographic. O sigui, National Geographic l'únic que fa és aquest quadradet groguet que veieu, això t'obre totes les portes. Fins i tot t'obre la porta del Putin, saps? O sigui, perquè tothom, amb diners o capacitat de decisió, tothom coneix National Geographic al món, tothom, saps? És impressionant. Tu vas al CSIC o l'ONG i això què és? En canvi vas a National Geographic i llavors els governs t'obren les portes i la gent amb diners sap que està invertint diners en un lloc que tindran resultats. Si a més vas amb una cartera de zones ja protegides, etc., doncs ara ja són els països, i Argentina, que anem a la Isla de los Estados d'Argentina, és com Xile, s'ha votat medalles, ara Argentina diu, jo vull que vingueu vosaltres, què podem fer a la zona de Cabo de Hornos, saps? A Colòmbia, anem amb el pelo al mes d'abril, el president colombià, com Equador va fer Galápagos, que vam estar-hi nosaltres, i Costa Rica va fer Cocos, Malpelo és un illot que ja fa un triangle on es mouen els taurons i és colombià, i ha fet la reserva amb la condició que anem nosaltres a fer la pel·lícula. O sigui que al final ja es crea una dinàmica de que si volem fer-ho, perquè veuen que els altres països ho fan, ells també volen no ser menys, però volem que vingueu aquí perquè clar, si això es projecta amb els canals de National Geographic, etc., doncs això és propaganda pel país, és tal i qual, i doncs ja moltes vegades s'inverteixen les tornes, o sigui que en principi érem nosaltres que anàvem a discutir i ara són ells que volen. Això també està passant amb les reserves marines de Mallorca, per exemple, que les primeres reserves marines ningú volia, els pescadors volien reserves marines, i ara cada municipi vol la seva reserva marina. Per què? Perquè veuen que això hi surten guanyant. Bé, i això és tot el que us volia dir. Podeu fer-me preguntes tant de recerca, que és el que sé jo més, com d'altres coses que us hagin quedat dubtes sobre tot això. Si voleu preguntar-me per algun d'aquests països impossibles i em voleu preguntar com s'hi arriba, també us podré dir com s'hi arriba. I si no voleu res, doncs us passo a la pel·lículeta que està al Get Horn i ens anirem cap a casa. Perquè suposo que la reserva que s'aconsegueix és total, o sigui, no es pot pescar res, per exemple, o no? A veure, això és una mica com Palau. O sigui, mai, si tu tens un país i tens homes que estan al mig de l'oceà, com a Pitcairn, o sigui, Pitcairn és el cul del món, perquè rapa encara. Pitcairn va de Nova Zelanda, que està com a 5.000 quilòmetres, un barco que també cada 3 mesos. I són 60 persones. Ara ja vaig trobar Formol, no trobes Formol enlloc, i ara Formol, perquè hi ha una mica de tot. Llavors, ells també són independents, però depenen tant de Nova Zelanda com de britànics. Allà no els hi pots dir, no podeu pescar, perquè l'única seva font de proteïna, no tenen cabres, no tenen res, és la pesca. Llavors, el que vam fer a Pitcairn, aquests 830.000 km² que té Pitcairn protegit, els habitants de Pitcairn, ja no per donar menjar, només els habitants, perquè ja no hi ha hotel, no hi ha res, o sigui, no pots estar. Poden pescar ells per sustentar. No poden mantenir una indústria per exportar peix, però ells per sustentar-se, a l'única de les 4 illes que viuen poden pescar allà. I tenen 15 milles al voltant. I llavors, clar, de fet, com a no take marine reserve serien 830.000 km² menys aquesta superfície que poden pescar ells només. Però això ja devia ser, o sigui, si va una barca cada 3 mesos ja devia ser el que passava abans. No, perquè ells tenen unes barques, que ara no els tinc al meu ordinador. O sigui, quan tu arribes, què és Pitcairn? O sigui, tots són, hi ha Henderson, Ducie i Oeno, i Pitcairn. Pitcairn és l'única illa, que és la més jove, que és volcànica, és rocosa. Els altres són, els atolons no són molt macos per passar uns dies de vacances, però són horribles per viure. Les illes més volcàniques tenen sol més fèrtil, tenen més aigua, tenen més recursos. Llavors la gent s'instal·la preferiblement en les illes amb roca, amb estructura. Llavors, tu arribes allà i tenen unes barcasses que deuen fer uns 8 metres de llarg d'alumini, que surten de l'illa, hi ha un petit mollet allà, però surten
trencant les onades i entres només amb ells, només entre ells, fent surf amb aquestes barcasses. Llavors, quan poden, surten a pescar amb aquestes barcasses. I se'n van, ells, i se'n anaven fa 100 anys amb aquestes barcasses a pescar oeno. I se'n anaven a pescar d'ussi. I feien tota l'illa, se'n anaven, i són 60, deixaven els dos vells amb les criatures més petites, se'n anaven tots a pescar, carregaven de peix, els salaven o els sataven i se'n anaven cap allà. Llavors, el que s'ha pactat és que no, ara no pots anar d'ussi, no pots anar a Henderson, no pots anar enlloc i només pesques a Nadi. Quan tu, ara podeu mirar, o poseu el Plus One, poses Pitcairn, baixaràs el Plus One i veuràs la gran diferència que hi ha, sobretot en biomassa de taurons, entre Pitcairn, entre l'illa principal i les altres. És més, hi ha un gradient d'oest a est i Oeno, que està relativament a la vora de les Gambier, que és Polinèsia francesa, hi ha molt menys tauró que d'Ussi, que està 2 dies més de navegació tirant cap a l'illa de Pasqua. L'illa de Pasqua està, no sé si són 1.000 milles, o sigui, són llocs de l'oceà que estàs allà perdut de la mà de Déu. Llavors, tu el que veus és que si hi ha homes o hi ha possibilitat que arribin, l'ecosistema canvia. Llavors tu has de donar, amb aquestes illes petites, has de donar possibilitat de que, perquè clar, diu, doncs introduirem cabres. No, després s'introduïen amb les hores, es menjarà tots els organismes, no, cabres no. O sigui, que continuïn pescant, perquè és realment la seva única font de proteïna i que protegeix tot el més. I tinc una curiositat, com es fa una reserva al Rossi, a l'Antàrtida, si no pertany a cap país? I quina diferència hi ha entre una que està protegida i la que està a l'Antàrtida que ja està sota el tractat antàrtic? A veure, nosaltres hem fet, no sé si us heu fixat, suposo que no, hem fet 23 expedicions fins ara. I llavors hi havia 17 reserves marines fetes, en Pristine 6, i 8 que no estaven fetes. Si sumeu, són 25, llavors, com pot ser això? Hi ha 2 llocs que són reserves marines, però que no han fet expedició. Una és Malpelo, que és això que us deia ara, i l'altra és l'Antàrtida. Aquí no vam fer expedició perquè el Rossi és sobradament estudiat, sobradament conegut, no calia anar a explorar res perquè, entre els alemanys i tot Kiski està ple de papers i no tenia sentit anar allà. Aquí el que va fer Pristine 6 va donar el recolzament monetari i d'interaccionar els diferents governs i de fer, o sigui, a Rússia era que no volia. Llavors l'Enric Via, el president de la Russian Geographic Society, que és el cap militar de les Forces Armades de Rússia, va fer suavitzar les relacions i va aconseguir que Rússia s'apuntés al carro. Llavors, com es va fer això? Tu pensa que biòlegs posats a Pristine 6 són 2 i té 50 persones treballant a Pristine 6 actualment, 30. No sé, mireu en el team de Pristine 6 i ho veureu. Llavors, hi ha tots els que treballen abans per al GOR estan bàsicament treballant per l'Enric. I són gent amb contactes i això... I que això ho aprova el Comitè Antàrtic Internacional. Sí, però clar, si un país com Rússia diu que no, és que no. Llavors hi ha tota la part, diguem, política, dic política per diàleg, no política en sentit d'estat, sinó política de negociar i de convèncer i de tal, per convèncer bàsicament Rússia. A mi pregunteu-me més d'ecologia i de bèsties, perquè això ja... Però vull dir, no sé, per exemple, a Galápagos, no? Galápagos, és que cada reserva d'aquestes té una història. A Galápagos com vam aconseguir convèncer el president de Galápagos, que és quasi un dictador, és demòcrata, però és d'aquests de xanxullos, com vam aconseguir que digués que sí, perquè Galápagos dirà, i Galápagos no està protegit? Galápagos és una reserva de la biosfera, és tot de llonses. No hi havia una àrea noteca a Galápagos. Ja han fet una àrea de 40.000 km² a les illes de Darwin i Wolf, que és una meravella, que són les illes més al nord de Galápagos, i vam aconseguir amb una oposició total, no només dels pescadors, sinó també del parc de Galápagos. I com va ser possible això? Anant amb el president. L'Enric, que té una gàbia acollonant, va enterar-se que el president està boig
per com canta del Miguel Bosé, va trucar el Miguel Bosé, el vam portar a l'expedició i vam tenir reserva. Llavors, de cada lloc us puc explicar una història. I el Miguel Bosé va anar amb el president, es van fer fotos, van anar a sopar junts, va cantar-li 4 cançons i vam tenir la reserva. I si tot es tracta de portar el Miguel Bosé en un lloc, doncs es convé el Miguel Bosé i es fa una reserva. No sé, us explicarà altres coses, però aquesta